Des d'avui, durant els propers 7 mesos, està prohibit fer foc als boscos del terme municipal de Terrassa i a la franja de 500 metres que els envolta. És una de les mesures preventives contemplades al Ban de Prevenció d'Incendis Forestals dictat per l'alcalde de Terrassa. Bona nit. Setmana de 9 punts per al Terrassa Futbol Club, que pot acabar condicionant el seu futur a la Lliga. Prat, Sant Cristòbal, en la jornada intersetmanal de dimecres, i Sant Boià posaran a prova els de Cristian García. Els dos punts, sumats dels últims 15 possibles, els han tret del play-off d'ascens. Savall és l'única baixa del partit d'aquest dissabte a les 8 del vespre contra el Prat. Per la seva banda, el Sant Cristòbal no juga perquè li toca descansar. El Festival de Jazz de Terrassa viurà diumenge la seva expressió més popular amb el pícnic jazz. Durant 6 hores, el Parc de Vallparadís es convertirà en l'epicentre jazzístic de Terrassa, amb propostes en general més accessibles per al gran públic. Unes 20.000 persones s'hi apropen cada any. Aquesta vegada, que es preveu bon temps, no se n'esperen menys. Des d'avui es posen en marxa diverses mesures de prevenció d'incendis forestals. Un ban municipal regula l'ús que es pot fer dels boscos i estableix les prohibicions que cal seguir per evitar riscos. Des d'avui i durant els propers 7 mesos està prohibit fer foc als boscos del terme municipal de Terrassa i a la franja de 500 metres que els envolta. És una de les mesures preventives contemplades al ban de prevenció d'incendis forestals dictat per l'alcalde. En aquests límits es prohibeix encendre foc per a qualsevol tipus d'activitat, llançar objectes encesos, abocar escombraries, runa, restes vegetals i industrials que puguin iniciar o propagar un foc. Tampoc no està permès llançar coets, globus, focs d'artifici o altres artefactes que puguin estar en l'origen d'un incendi forestal. A més, es recorda a la ciutadania la necessitat de comunicar l'existència de qualsevol foc al telèfon d'emergències 112. En aquest període també està limitada la circulació de vehicles per pistes i camins forestals. Els terrenys utilitzats com a àrees recreatives han de tenir una zona de protecció de 25 metres al seu voltant i una xarxa d'hidrants al seu perímetre. Cal mantenir netes de vegetació les finques forestals, així com les zones d'accés a urbanitzacions, camins i cunetes. Totes aquestes limitacions es veuran incrementades a l'estiu quan el perill d'incendi sigui extrem. Des de l'any 2015 a Terrassa està prohibit cremar restes vegetals de manera permanent durant tot l'any. A més de reduir el risc d'incendis, es vol preservar l'ecosistema de l'anella verda. Només de forma excepcional es poden autoritzar cremes per motius fitosanitaris quan hi hagi perill d'infecció. A més, a Catalunya s'atorguen autoritzacions del 15 de març al 15 d'octubre per a casos excepcionals. Diversos col·lectius han denunciat avui públicament que els Mossos d'Esquadra van agredir a Terrassa les manifestants de les mobilitzacions del passat divendres 8 de març per la vaga feminista. Reclamen la dimissió del conseller d'Interior per uns fets que qualifiquen de greus. El Comitè de Vaga Feminista de Terrassa denuncia les càrregues dels Mossos el passat 8 de març en les manifestacions feministes i el tracte vexatori que, segons elles, la policia va dispensar cap a una noia trans. El comitè també acusa la policia municipal de mirar les agressions sense actuar en la seva defensa i reclamen una formació específica LGTB per als cossos policials. Durant aquestes càrregues, diverses companyes del piquet van ser agredides de manera indiscriminada, amb porres i cops de puny. Una d'elles, però, va ser triada com a objectiu específic. Enmig dels crits, els cops i la confusió, una companya trans va ser agafada pels Mossos que van intentar separar-la de la resta per la força. Va ser un acte de poder, una manera de reafirmar la dominació patriarcal que promou el poder policial actual, un model caduc, que no pot tenir un altre camí que la desaparició. No hi ha excuses per dir que no sabien que jo era una dona. Justament la violència que exerceixen sobre les dones trans és producte de ser-hi conscients d'una certa dissidència de gènere. I la seva voluntat no és més que la d'exercir un fort poder damunt de nosaltres, com a dones i especialment com a dones trans. El col·lectiu s'ha tornat a reivindicar aquest divendres denunciant les habituals actituds homòfobes en col·lectius socials i diversos serveis públics. Consideren que la violència cap a les persones transgèneres és una forma més de violència masclista i que després de 40 anys de lluita, aquests darrers episodis no les aturaran per aconseguir la plena igualtat d'oportunitats. També consideren una farsa electoralista que fets com aquests passin en una ciutat que es declara institucionalment feminista.
L'Escola Sala Ivadrines vol que es dignifiqui la seva situació amb un nou edifici i un projecte educatiu d'institut-escola que doni continuïtat pedagògica a l'alumnat. Avui han començat les mobilitzacions amb les seves exigències. La comunitat educativa del Sala Ivadrines reclama un nou institut-escola per als més de 400 alumnes del centre. L'Associació de Pares i Mares del Centre Públic d'Educació Infantil enceta amb la mobilització d'aquest divendres un seguit d'activitats per reclamar la construcció d'un nou edifici en substitució dels actuals barracons. Després de 8 anys d'impartir classes en barracons i l'any vinent acabar la primària al primer grup de l'escola, reclamen un nou centre d'ensenyament que també permeti la continuïtat dels alumnes a la secundària. Reivindiquem primer sortir dels barracons i que ens construeixin l'escola i a més demanem la transformació de l'escola en un institut-escola. Un institut-escola pel barri del segle XX, però obert al districte i obert a la ciutat, de tot Terrassa. Llavors, creiem que el nostre projecte pot ser un eix vertebrador entre el centre, el segle XX, el barri de Campalet i les escoles que hi ha a la zona. L'escola Sala Ivadrina, situada al districte 3, a tocar del parc de Vallparadís, és l'únic centre de la ciutat que des del 2011 continua instal·lat en barracons provisionals. Segons els pares, l'aposta per un institut d'escola permetria, d'una banda, substituir les instal·lacions provisionals i, d'altra, donar continuïtat al projecte pedagògic del centre. Un projecte que aniria més enllà del barri i obriria una línia de continuïtat amb el complex del segle XXI i el barri del segle XX. L'Ajuntament té cedit un terreny per a la construcció del nou Sala Ivadrines, però la Generalitat encara no té ni projecte ni pressupost. El darrer anunci del govern va marcar un termini de 4 anys per a la nova construcció. L'AMPA del Sala Ivadrines participarà en el pròxim ple de l'Ajuntament i anuncia noves mobilitzacions. El col·lectiu Sinvivienda ha denunciat aquest matí en una roda de premsa la il·legalitat dels desnonaments oberts, en què el jutge no comunica a la persona afectada ni el dia ni l'hora exactes de llançament, sinó que dona un termini ampli. Subratllen que es tracta d'una pràctica abusiva que pretén agafar per sorpresa les famílies que han de ser desnonades. A més, els seus membres critiquen que tant l'administració pública com el sistema judicial han relegat el dret a l'habitatge per darrere del dret a la propietat i l'han convertit en un bé mercantil. Per tot plegat, encoratgen a l'empoderament col·lectiu per fer front a aquesta situació de vulneració de drets fonamentals i demanen als governs que legislin amb els drets humans sobre la taula. Denunciar una situació d'un eje tan fonamental a nivell social que és l'eje de la vivienda, l'habitatge, que sin estos derechos básicos ja no se puede pensar y hablar de otros derechos de tan importantes. Terrassa s'ha sumat avui a la vaga contra el canvi climàtic convocada a més de 1.000 ciutats de tot el món. Un acte al Raval de Montserrat impulsat per l'associació Víter i Camí Escolar Terrassa ha volgut fer costat al moviment Fridays for Future per reclamar actuacions urgents pel medi ambient. La data escollida per la crida no ha estat arbitrària. Es tracta d'una convocatòria internacional que respon al nom de Schools Strike for Climate. El fenomen el va iniciar l'activista sueca Greta Thunberg a finals de l'estiu passat. La jove, de tan sols 16 anys, va iniciar aquesta protesta per denunciar la inacció dels governs. A Terrassa, l'acció promoguda per la jove activista ha aconseguit reunir desenes de persones al Raval. I a l'àmbit polític, Ciutadans demanarà a l'equip de govern que compensi els veïns del Paport Gran per haver desestimat el projecte de recollida pneumàtica previst en aquesta zona. La formació reclama millores en la gestió de les escombraries en aquest punt de la ciutat. El ple del mes de febrer va eliminar ja definitivament la possibilitat que Terrassa comptés amb la recollida pneumàtica de residus. És un sistema previst al POM del 2003 i amb el qual van comptar algunes promocions immobiliàries, com la feta al Vapor Gran la dècada passada. Ciutadans considera que aquestes promocions es van vendre amb el valor afegit d'incorporar aquest tipus de recollida, que finalment no s'utilitzarà, carregant als propietaris un sobrecost d'uns 6.000 euros per habitatge. El grup municipal, a més, diu que per això als contenidors d'aquesta zona se'ls ha donat sempre un caràcter provisional que no ha afavorit el seu manteniment ni a la seva distribució ni al seu criteri estètic. Degut al fet, precisament, que ja no hi ha obligació de recollida pneumàtica en aquesta zona ni en cap altra de la ciutat de Terrassa, nosaltres veiem que l'equip de govern hauria de tenir un gest en aquest sentit i
d'acord amb les comunitats de veïns, d'acord amb la comunitat, associacions comerciants de la zona, doncs establir una taula de diàleg en el sentit de procurar una millora dels punts de recollida i la seva dignificació, perquè des de llavors avui dia doncs han tingut sempre aquest caràcter temporal. Ciutadans portarà a la propera Junta de Portaveus una proposta perquè l'Ajuntament dignifiqui la recollida d'escombraries al vapor gran i, d'alguna manera, compensi els veïns per un sistema de recollida implantat en aquesta zona però que no s'acabarà utilitzant. Nova jornada a la tercera divisió de futbol. Mentre al Sant Cristòfol li toca descansar aquest cap de setmana, el Terrassa té un partit força complicat aquest dissabte a casa, contra el Prat. Els de Cristian García intentaran trencar la ratxa de 5 partits consecutius sense guanyar. Setmana de 9 punts pel Terrassa, que pot acabar condicionant el seu futur a la Lliga. Prat, Sant Cristòfol en la jornada intersetmanal de dimecres i Sant Boià posaran a prova els de Cristian García. Els dos punts sumats dels últims 15 possibles els han tret del play-off d'ascens després de moltes setmanes. Són sisens i ja no depenen d'ells mateixos per optar de nou a la quarta plaça, per la qual cosa no es poden permetre el luxe de fer més concessions. La plantilla s'agafa la millora del joc al darrer partit a Vilatenim per recuperar l'autoestima. El vestuari el veig optimista. El diumenge passat vam tornar al bon joc, vam tornar doncs, a dominar, vam intentar doncs, amb el nostre estil emportar-nos el partit i bueno, ara estem en aquesta dinàmica que costa emportar-se els partits, però crec que la sensació va ser molt bona i que hem de continuar amb aquest camí per intentar, ja et dic, ja no mirar el dimecres, que sabem que és una setmana important de 9 punts, però mirar el dissabte, que és el més important i que ens anirien molt bé els 3 punts. Però queden 30, ens queden 30 en joc. Jo crec que tothom signaria perdre el dissabte i guanyar els 27 restants. Això ens donaria plaça a play-off. El mayor enemigo somos nosotros, que si no aumentamos el nivel que teníamos antes de esta mala racha, pues no nos dará para ganar a ciertos equipos y menos a los de arriba. Ahora queda menos jornada de liga para terminar el campeonato y está claro que bueno, la presión es diferente, la obsesión por ganar también y eso nos bloquea un poco, pero bueno, al final eso es trabajo nuestro, intentar liberar al futbolista que haga lo que nosotros buenamente les pedimos y a partir de ahí que crean en ellos mismos, que es lo más importante a día de hoy. Pero está claro que al final los equipos si continúan ganando y nosotros no somos capaces de ganar, pues bueno, las cosas se complican, pensando en el playoff, porque es nuestro objetivo primordial. Savall és l'única baixa per aquest partit, que serà dirigit per Enric Buró Méndez i que començarà en un horari poc habitual, dissabte a les 8 del vespre. Com sempre, es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Els atacs a la llibertat d'expressió han motivat a Laura Huerga i Blanca Busquets a escriure Tu calla, un llibre de l'editorial Raig Verd, que vol denunciar la censura i reflexionar sobre el marc legal actual. Una anàlisi i reflexió sobre la censura, la repressió de la dissidència i la criminalització de la protesta i de la pobresa. Això és el que trobem al llibre Tu calla, de l'editora de Raig Verd, Laura Huerga, i la traductora Blanca Busquets. Tu calla sorgeix de la preocupació personal de les autores per l'augment de les penes i sancions relacionades amb els drets a la llibertat d'expressió, d'informació i de manifestació. L'obra parla de lleis, però ho fa en un llenguatge entenedor i posa el focus en la reforma del Codi Penal del 2015 i en la llei Mordassa. Creiem que la repressió no és nova, però creiem que arran de la reforma laboral i del 15M, l'Estat va tenir la necessitat de poder reprimir amb més eficiència i va obrir molt el Codi Penal, el va fer molt vaga, va fer-hi una reforma el 2015 i el mateix any va crear la llei Mordassa, que és una mena de xarxa que atrapa tot el que el Codi Penal no pot atrapar. Una de les bases del llibre és explicar que les lleis no han de ser justes només pel fet de ser lleis. La justícia pot ser injusta i nosaltres som qui ha de lluitar per guanyar de nou aquest marge que acabem de perdre. L'acte de presentació del llibre ha tingut lloc a la llibreria Sinúcia amb la col·laboració de Solidaritat Antirepressiva de Terrassa i la participació del periodista de la directa, Jesús Rodríguez, i el secretari general de la Confederació General del Treball de Catalunya, Armengol Gassiot. El Festival de Jazz de Terrassa viurà diumenge la seva expressió més popular amb el Pícnic Jazz.
Durant 6 hores, el Parc de Vallparadís es convertirà en l'epicentre jazzístic de Terrassa, amb propostes en general més accessibles per al gran públic. Obrirà el pícnic a les 12 del migdia un imprescindible d'aquesta cita, la locomotora negra. A l'hora de dinar prendrà el relleu un dels millors saxofonistes d'Espanya, el basc establert a Barcelona, Víctor de Diego. A la sobretaula pujarà a l'escenari la banda capitanejada per Joan Vinyals, estret col·laborador de Santiago Auserón, i acabarà el pícnic jazz el carismàtic Dani Nelo per oferir rhythm and blues i rock and roll de la vella escola. Unes 20.000 persones s'apropen cada any al Parc de Vallparadís. Aquest any, que es preveu bon temps, no se n'esperen menys. I en aquesta edició del Festival de Jazz està dedicada al recentment desaparegut trompetista Roy Hargrove, que va morir de forma sobtada als 49 anys al novembre de l'any passat. Terrassa va tenir el privilegi de gaudir-lo en 11 concerts, el darrer al març de 2010, en el que Hargrove recollia el guardó que el distingia com a 8è Jazz Terrassman del festival i es convertia també en el músic més jove que rebia aquesta distinció. Aquest dijous, la nova Jazzcava li ha volgut retre homenatge amb l'actuació de 5 músics experimentats i molt vinculats al Club de Jazz Terrassa, que han reviscut la figura del músic nord-americà. Amb ells acabem avui. Bon cap de setmana. We'll be right back.